Bueno, més que de velocitat, és un problema de... que hi ha problemes quan plou, que hi ha unes problemàtiques amb alguna de les naus que tenen doncs, problemes amb l'aigua, i és un carrer, és el darrere de l'estadi, eh? Que quan s'inauguri doncs, la nova seu dels bombers i quan esperem puguem fer també les obres dels nous vestidors de la Unió Esportiva Olot, doncs és un projecte que ens agradaria fer. De moment hem aprovat el projecte i de seguida que puguem tenir recursos, que no sé quan serà, eh? Això ara s'està estudiant, doncs que el puguem tirar endavant. En tot cas, avui a la Junta hem aprovat el projecte. Eh? I llavors, doncs, en tot cas, hauríeu de parlar amb el regidor d'Urbanisme si és que ells ja tenen una planificació que jo desconec.